Aquest matí hem sortit molt d'hora de Katmandú, portem unes 2 hores de viatge i anem amb aquests autocars que tenen 30 o 40 anys i sembla que s'ha trencat una ballesta. O sigui que aquí a peu de carretera hi ha mecànics d'aquests ambulants que ho intentaran arreglar i esperem que d'aquí 2 hores o així arribem a la frontera i puguem creuar avui. Aquesta és la nostra intenció, a veure què passa. Aquí a Nepal mai se sap ben bé què pot passar. I el viatge, doncs, no és gaire bonic, no és de les valls més boniques del Nepal, està molt transitada perquè hi ha molt tràfic amb la Xina, però és un paisatge bastant típic nepalí, molt abrupte, amb moltes terrasses d'arròs i de blat, però és una vall no de les més maques que hi ha. Finalment hem arribat a Zangmu, el primer poble xinès tibetà, i ha sigut un llarg viatge, hem tingut algun problema i hem creuat part de les càrregues a la frontera xinesa, no amb pocs problemes perquè portem alguna càrrega que és susceptible de passar algun problema, com poden ser telèfons i menjar. De totes maneres no ha passat tota la càrrega, encara ha de passar demà i ja veurem a veure què passa. Jo fins que no hagi passat tot no estaré tranquil, però de moment hem tocat terreny tibetà i podem dir que aquí comença l'expedició, intentarem anar a dormir a Nialam avui i d'alguna manera ja demà estarem per sobre del plató del Tibet, un paisatge molt diferent del que hem vist fins ara.